Hi ha moltes menes d'històries. Algunes ens fan viatjar a llocs llunyans, d'altres a temps remots. I també n'hi ha que ens descobreixen els records i les vides dels altres. Aquesta és una història feta d'històries. La d'un lloc, un temps i una persona que s'han convertit en un dels còmics més influents que s'han publicat mai. Persèpolis, de Marjan Satrapi. Per explicar la història, primer hem de conèixer la protagonista. Sovint se la presenta com una artista franco-iraniana, i això ja ens dona la pista que és una creadora entre dos mons, amb cultures i valors molt diferents. Aquesta dualitat Orient i Occident serà un dels motors creatius principals de Satrapi i de Persèpolis. Marjan va néixer a Rasht, a l'Iran, el 1969. Va créixer en una família laica de classe alta, d'esquerres i progressista. S'acostava a la fi del règim del Shah al país, sota la influència dels valors i modes occidentals. Per la majoria dels iranians, l'era del Shah va ser un temps de fam, de repressió i terror. L'any 1979, l'Iran va viure un esclat imparable de protestes. La revolució islàmica va acabar amb el règim del Shah. El Teheran que coneixia la petita Marjan va desaparèixer per sempre. El que primer va ser un raig d'esperança pels iranians amb l'adeu del Shah, aviat es va convertir en repressió i violència extrema. Un dels episodis que marcaria Satrapi és el destí del seu oncle Anush, líder del partit marxista i comunista iranià. L'oncle Anush va ser detingut, empresonat i executat. La situació a l'Iran es va anar fent insostenible any rere any. Finalment, el 1984, la família va enviar la Marjan a fer la secundària a Àustria. Quan va tornar a l'Iran, amb 19 anys, es va trobar un país devastat per la guerra i ultrareligiós. Va estudiar a l'Escola de Belles Arts de Teheran, però finalment, l'any 1994, va marxar rumb a París, on encara resideix. Acabada la seva formació acadèmica, Marjan Satrapi va entrar a formar part del grup artístic Atelier des Vosges, a tocar de la casa de l'escriptor Victor Hugo i de la plaça de la Bastilla. Al grup hi havia autors com Christophe Blain, Émile Bravo, Frédéric Boilet o David Bochart, també conegut com a David B. Satrapi es dedicava a la pintura, no als còmics, i el seu estil de dibuix no podia estar més lluny del mainstream del còmic franco-belga. Però un dia va descobrir Maus, d'Art Spiegelman, i tot va canviar. La primera versió de Maus apareix l'any 1972. Precisament, en aquell moment, els grans noms de l'underground americà eren autors com Robert Crumb o Harvey Picker, tots reis de l'autobiografia àcida i passada de voltes. Spiegelman ho va veure clar. Faria una biografia familiar, però amb animals. Els jueus eren ratolins i els nazis eren gats que els perseguien. Anys després, Spiegelman va reprendre Maus, ara com una història oberta per entregues i amb un estil de dibuix més refinat. El còmic es basava en els records impactants del seu pare, supervivent de la barbària nazi a Auschwitz. Els efectes de l'èxit de Maus van ser imparables. Als anys 90 van aparèixer grans còmics autobiogràfics que avui es consideren referents. A França, una de les lectores de Maus va ser Marjan Satrapi. Mentre descobria la història de Spiegelman, una idea li rondava pel cap. I si jo també faig un còmic amb la meva història i la del meu país? Persèpolis és la història en primera persona des que és una nena inquieta, rebel i plena de curiositat fins a la maduresa. Es va publicar per primera vegada a França. Al nostre país podem llegir l'obra en català, com els altres còmics de l'autora. L'editorial francesa que va creure en el projecte era l'Associació, liderada per alguns membres del col·lectiu Atelier des Vosges, com ara David B. Ell va ser, precisament, un dels primers que va veure el potencial de les idees de Satrapi i la seva voluntat de trencar estereotips sobre l'Iran i la seva gent mitjançant la seva història personal. L'obra més coneguda de David B. es diu Epilèptic, l'ascens del gran mal. Un premiadíssim còmic autobiogràfic que ens explica sense embuts les vivències amb el seu germà, que tenia epilèpsia.
Tant David B. com Marjan Satrapi, a banda del col·lectiu artístic, compartien un estil de dibuix aparentment senzill, punyent, sense floritures i extremadament expressionista. Cal dir que la cruesa de molts records de l'autora podria haver donat com a resultat un drama devastador. Però a Persèpolis l'humor àcid sempre hi és, fins i tot en els moments més foscos. Però el que fa que Persèpolis sigui una obra universal són els temes que aborda. La llibertat, la religió, el rol de la dona a la societat, els xocs culturals, la immigració, l'exili, tots vigents, amb una mirada lúcida i plena d'enginy. L'èxit de vendes va fer que l'any 2007 Persèpolis s'adaptés al cinema sota la direcció de l'autora. Quan Persèpolis va guanyar el Premi del Jurat de Canes, el govern de l'Iran va dir que era propaganda contra el país. Satrapi, per contra, la va dedicar a tots els iranians. Després de Persèpolis, va publicar més còmics, sempre ambientats en l'Iran dels seus records. El primer, Brodats, amb les històries que li explicaven l'àvia i la mare. Després, Pollastre amb prunes, el relat d'un músic i la seva increïble relació amb el llaüt. Els últims anys, però, s'ha distanciat del còmic i s'ha centrat en la seva carrera com a pintora i directora de cinema. Són seus el biopic de Marie Curie i l'adaptació a la gran pantalla de Pollastre amb prunes. Llegir Persèpolis ens ajuda a conèixer millor el món i a nosaltres mateixos, i a denunciar els totalitarismes i fanatismes fruit de l'estupidesa humana. L'impacte de l'obra és visible en les desenes d'autors i, sobretot, autores que, seguint l'exemple de Satrapi, han creat grans còmics autobiogràfics. I segur que n'inspiraran moltíssims més. El camí obert per Marjan Satrapi i Persèpolis continua endavant. Però això, amics, ja seria una altra història.